currículum europeu. Vale, molt bé. El que trobo, aquest currículum està una mica guixat, oi? Bueno, sí. No és el teu currículum, no l'has realitzat No. per portar-lo aquí? No és el que ens vas enviar? Vaig enviar-li un altre mes de correu que ens va oferir fa un temps, però no he pogut imprimir un altre i he hagut de portar aquest. Saps que és molt important de Sí. poder-te preparar els currículums i tota la documentació Així és, però abans de venir. entre una cosa i altra no he pogut. Molt bé, llavors, quin hem de triar? Per tu, quin és l'actualitzat? Me n'has donat dos? Bueno, és el mateix, l'únic que en aquest vaig veure que és l'europeu, de cara més buscar feina als països i aquest seria més aviat el d'aquí. Per tant, ens mirarem aquest. Molt bé. I bé, saps una mica de què va l'oferta? Què és el que estem buscant? Sí, bueno, sí que és per cobrir la planta de pediatria, més aviat el que seria les funcions de psicologia de cara al recolzament del pacient. Seria una atenció i un recolzament al pacient i és una feina de caps de setmana. Això sí que és molt important que sàpigues que només seria caps de setmana, no és ampliable, no l'ampliarem, perquè és només per fer aquest torn, d'acord? Molt bé, parla'm una mica de tu, Ivet. Que voldria saber sobre la meva formació. El que tu vulguis explicar. Em considero una persona bastant organitzada, la qual agrada fer les coses a temps i no deixar les coses a l'última hora. Penso que si deixes les coses a l'última hora després vas més atabalat i potser no realitzes la feina com cal. També, bueno, soc una miqueta mogudeta, així nerviosa i de cara a aquest treball potser va bé, ja que, no sé, has d'anar d'un lloc a un altre, t'has de veure bastant i si ets una persona bastant tranquil·leta, bastant així, més tranquil·leta, doncs potser vas més lenta o no sé. Però saps que principalment la feina que estem buscant no és d'urgències, no és el departament d'urgències, sinó que és fer l'atenció i un recolzament a les persones que tenen algun problema. Tot i així m'agrada escoltar la gent, que també és una cosa principal en aquest treball, i també que soc bastant empàtica, que això també ajuda molt. Què és per tu l'empatia? Doncs el fet de parlar-li a la gent de manera, mostrant simpatia, mostrar-li tranquil·litat a l'hora de parlar-li, mostrar-li que un contacte que és com un amic seu. Vale, molt bé. Cap on evoluciona la teva professió? Doncs, com s'ha anat veient aquests últims anys, la medicina està avançant molt, la veritat. Es triga més o menys, ja que s'han investigat ja moltes coses que cada vegada costa més. Per exemple, cada vegada es va investigar més sobre el càncer, tot això és un tema molt difícil d'investigar i que porta molts anys. I que potser la gent pensa, ai, doncs mira, no estan trobant res, doncs sí que estan trobant, però mica en mica és un treball que requereix molt temps. Molt bé. Quan marxes de viatge, t'agrada tu organitzar les coses amb temps o les improvises sobre la marxa? Com ja t'he dit, soc bastant organitzada i si pot ser, tenir uns dies abans tot preparat. Molt bé, perfecte. Creus que la tecnologia juga un paper important en la teva professió? Doncs sí, ja que no només el que seria la investigació, sinó que també actualment veiem que tot va informatitzat. És a dir, a part de tenir un historial escrit, que ho tenim en mà, com s'ha tingut sempre, ara també tenim com una espècie de còpia que la tindríem a l'ordinador, que a vegades va bé per si un dels dos es perd tindrà una cosa de reserva. Molt bé. Com comunicaries una mala notícia amb els companys o treballadors? Bueno, intentaria enfocar-ho d'una manera positiva, aquesta mala notícia. Per exemple, em diu el director que li he de comunicar al pacient doncs, que ha detectat una malaltia o el que fos. Doncs jo intento comunicar-li això de tal manera que, escolta, que hi ha maneres de curar-ho, hi ha solució i ho enfoco d'una manera més positiva. Saps controlar les teves emocions? Sí, penso que aquesta feina és bastant important, sobretot en el camp de la psicologia, ja que no et pots deixar portar per les emocions del pacient. Sí que et pot afectar més, però el treball és deixar el treball. Posa'm un exemple que t'haguessis trobat alguna vegada. Bueno, per exemple, un cop estava cuidant els meus avis, i això que, uns amics dels meus avis, i això que de cop la dona estava tota neguitosa perquè el seu marit li havien detectat una malaltia. Doncs jo el que no puc fer és
d'aquella situació, portar-me a la casa i trobar-me a casa malament. Ai, escolta, pare, mare, que aquest està malament, ai, com s'ho faran? Jo no em puc posar així. O sigui, el treball es tracta del treball. Molt bé. Si treballessis en una empresa que du a terme actes immorals o il·legals, com reaccionaries? Optaria per marxar. I el principal en una empresa és la legalitat. I a la mínima que jo veiés una cosa així de tipus il·legal, optaria per comunicar-ho a algun superior o a algun tipus d'empresa que pogués ajudar-me a combatir tot això. Quins són els teus punts forts, Ivet? Posa'm algun exemple. Bueno, ja t'he dit una mica abans tot com era jo, però sobre el meu punt fort destacaria l'empatia. És el que més... Abans m'has comentat que per tu empatia és simpatia, però empatia no és simpatia. No del tot, però és com que li poses somriure, o sigui, li poses com felicitat, li poses més entusiasme i ganes. Què significa per tu el fracàs? Per mi no existeix el fracàs, sinó que és una manera de saber, mira, per aquí no he d'anar per l'altre camí, però no és que hagis fracassat, simplement que has après que has d'anar per un altre camí. Explica'm alguna cosa sobre la teva capacitat de treballar sota pressió. Alguna vegada que t'hagis trobat, com has reaccionat? Bueno, el fet de rebre ordres ho porto bastant bé, o sigui, sobre si té punts superiors. S'ha de portar bé això, però a vegades et posa molta feina sobre de cop i volta i sí que a vegades et trobes en una situació de, ostres, com m'organitzo tot això. Però per això que tinc el meu temps, m'organitzo de tal manera de no atabalar-me i així espero amb tranquil·litat. Molt bé. Donat que estàs estudiant actualment, com et proposes compensar la teva falta d'experiència en aquesta feina? Bueno, el fet que faig les pràctiques ajuda bastant i també el fet que molt sovint he cuidat dels meus avis, que sí que no són gent de pediatria, com seria en aquest cas de l'oferta, però vulguis o no hi ajuda una mica de com tractes el pacient. Per què vols treballar amb nosaltres? Bueno, sempre que necessitat algun servei clínic, he recorregut aquí, sempre se m'ha atès de forma correcta, sempre he sortit contenta d'aquí. Llavors penso que, per què no, doncs fer que altra gent surti contenta d'aquí i si necessita un servei d'aquest tipus, que esperem que no hagi de tornar, perquè això seria una mala notícia, però que així. I per últim, necessitaríem saber si estàs casada, si tens parella... No, actualment estic soltera i bueno, això ajuda bastant, ja que no tinc a ningú que, per exemple, a ningú que tinc casa que se'm oferís una oferta a l'estranger, doncs no tinc a ningú que em lligui aquí, llavors puc anar on vulgui. Molt bé, perfecte. Tens alguna pregunta que em vulguis fer, alguna cosa que no t'hagi quedat clara? Bueno, el tema seria que, com has dit, els horaris només serien els caps de setmana. Són els caps de setmana, de 9 del matí a 9 del vespre. Doncs perfecte. Res més? No, T'ha quedat tot molt clar? Molt bé, Ivet, doncs saps que estem fent d'altres processos de selecció, estem veient d'altres persones, en poc temps t'avisarem, tant si és que sí com si és que no, doncs t'ho farem saber. D'acord. Ens encantarà.